Bon dia, diumenge de sol, sempre en presència d'alguns núvols prims de l'arxipèlag i a les portes d'un canvi de temps destacable, perquè a partir de demà vespre començarà a ploure, plogudes que poden ser destacables, i també arribarà el fred una altra vegada, arribarà sobretot ja amb vistes a dimarts. Ara vos ho expliquem tot, però començant com sempre amb fotografies d'aquestes darreres hores. I començam amb aquestes imatges d'ahir, des de les Covetes, amb temporal marítim, que teníem ben marcat ahir cap vespre amb més núvols, amb algunes precipitacions, en conjunt bastant febles, inferiors als 5 litres per metre quadrat. I avui de matí, sortida del sol esplèndida des de Santanyí, també des de la platja de Muro, amb aquest cel ben encès, també des de Cala Milló, o també des de la ciutat de Palma. Núvols que acabaven de passar, però que de fet han estat ben presents al llarg del matí. Eren, això sí, núvols prims que deixaven passar el sol en qualque cúmul al port de Pollença, però en conjunt un de matí, podríem dir, de cel estirat, tot i que a punts de la Serra Tramuntana sí que ha estat més tapat al llarg del matí, però ja veus que Mondragó feia un bon sol, també a molt de punts de l'interior i ponent de Mallorca, encara també amb mala mà, i és que el vent no vol afluixar de cap manera. Domini del cel estirat en alguns moments, tal que comentàvem, a la Vall de Solla, més tapat avui de matí, i acabarem amb aquesta imatge des del Puig de Cura per comprovar les diferents altures que tenien aquests núvols. Bé, i anem a veure el temps que fa en aquest moment, i anirem a tres punts de contacte. Veurem tres càmeres situades a diferents indrets de l'arxipèlag. En primera instància anirem ja cap a la banda del port d'Andratx per comprovar com fa fresqueta, perquè ha baixat el termòmetre 13 graus, el vent de llevet se bufa en cop moderat, fins i tot en qualque cop fort domini d'aquest cel estirat en presència sempre d'algunes petites ennivolades. Del port d'Andratx anem cap a les Pitiuses, també en presència d'aquests petits núvols. Aquí la temperatura és un poquet més elevada, 15 graus. El vent és de ponent, també amb alguns cops moderats. Pensem que avui cap vespre fluixarà el vent a Eivissa i a Formentera. I per acabar, anirem fins a Menorca per comprovar com tenim el mateix salatge. També la càmera es mou una miqueta amb aquest vent de ponent, i sí que tenim algunes ennivolades més. I és que fins i tot aquesta pròxima nit, avui vespre, podria ploure una miqueta a Menorca i també al nord de Mallorca. Repassem ja temperatures mínimes d'aquesta passada matinada. En alguns indrets s'ha arribat a fer fred, perquè han baixat fins als 4 graus a Sant Cervera, també 4 graus a Campos o 5 a Artà, però en conjunt, per exemple, a Sant Carles de Peralta arribaven, aquesta mínima no baixava dels 10 graus, en Escambarí 12, a Eivissa també 11 graus de mínima, a Mercadal 7, en conjunt han tingut un poquet de tot. Repassant les imatges del satèl·lit Meteosat per comprovar com el dematí de prest el que teníem era més núvols, sobretot a Menorca, també a punts de les Pitiuses, a poc s'anava aclarint, però sempre tenim aquest petit tel de nuvolats que eren més presents en torn de la una de la migdia, ara també a les dues cap a Mallorca i també en el cas de Menorca, sobretot cap al nord de Menorca teníem aquests cúmuls que intentaven créixer. Quina és la previsió per a les pròximes hores? Complicada, perquè a partir de demà migdia, sobretot demà cap vespre, el que parlarem serà de temporal marítim a causa d'aquesta borrasca que demà vespre et situarà cap al llevant de les illes. Ja hem vist que dimarts farà bastant en fora, ja estarà de Montcorsa, que de Cerdanya, però s'espera una jornada complicada. Dilluns a vespre i també, sobretot dimarts, al llarg de tot el dimarts, atenció, perquè tornarà l'hivern, tot i que comenci la primavera. Repassant ja el temps d'avui cap vespre, en conjunt un temps tranquil, marcat encara per aquestes pinzellades de nuvolats alts, afluixa el vent en conjunt cap a Eivissa i Formentera, encara en qualque cop moderat al nord d'Eivissa, també punts de Mallorca, la resta ja el vent seria bastant fluix, temperatures un poquet més baixes que no ahir. Demà de matí encara temps tranquil, marcat pel sol en conjunt, només algunes ennivolades a Menorca, i el vent novament serà moderat en qualque cop fort, sobretot Serra de Tramuntana, sud i ponent de Mallorca, i també cap al nord d'Eivissa tindríem aquest vent moderat. A partir del migdia i sobretot cap vespre sí que s'embolica una miqueta la cosa, i és que de fet reforçarà aquest vent de llevet ja en cops que poden arribar als 60-70 km per hora a Eivissa i a Formentera,
reforça el vent també a la resta d'illes i a partir de demà vespre ja entraria aquest vent de mestral també amb cap força. Atenció, sobretot demà nit amb aquest vent que serà ja bastant fort. Demà a mitjan cap vespre començaria a ploure una miqueta a Eivissa i a Formentera i pensam que ja seria de nit quan arribessin les plogudes a Mallorca i també a Menorca durant la nit. Pot ploure bastant a qualsevol indret de l'arxipèlag, sobretot a Mallorca i també a Menorca, i tindria continuïtat encara amb vistes a dimarts. De moment, demà matí, encara aquest vent moderat de força 3 o 4, puntualment una miqueta més a Eivissa i a Formentera, moltes àrees de maró, però ja en presència de fortes marones d'entorn d'un metre i mig a partir del migdia. Dimarts és el dia complicat, el dia que torna l'hivern, tot i que entrem ja en la primavera i es que baixarà de manera destacable el termòmetre. Atenció, perquè les nevades poden situar-se entorn d'aquests 500 metres, acumulacions de fins a 5 centímetres en vista dimarts, i també podria ploure molt, sobretot Serra Tramuntana, nord de Mallorca, és allà on pot ploure més, igual que també a Menorca. El vent, atenció, també, perquè seran cops de 70, 80, 90 km per hora, sobretot a la Serra Tramuntana, a la resta, sobretot nord de Mallorca i també a Menorca, podrien arribar fins als 80. Precipitació més destacables, com més al nord, moderades fins i tot cap al sud i interior de Mallorca, i menys destacables a Eivissa i Formentera, tot i això també arribarà a ploure. El dia més fred segurament serà dimecres, encara en tramuntana forta a Menorca, encara també amb possibilitat de qualque brusca, preferiment el de matí. Les màximes segurament no passaran dels 10 a 11 graus. Encara dijous parlaríem de cel bastant ennigulat, de tramuntana encara en cops forts, i sí que en divendres començaria a fluixar un poquet la tramuntana. El de matí, en conjunt ambient assolellat, la temperatura un poquet més alta de les hores centrals del dia, i aquests dies haurem d'estar pendents de les gelades. De moment, precisa que moltes nits el que tindrem seran bastant de núvols, això farà que no tinguem gelades només a punts de la Serra Tramuntana, però no haurem d'estar pendents, perquè amb aquest aire fred que entra, segurament en tindrem a qualcuna, sobretot a les valls i les zones fondes de l'interior de Mallorca. Res més, que vagi bé. Adéu.